Hola de nou, sóc Màrius Fuentes i continuant amb aquest mòdul 5 sobre artròpodes d'interès alimentari i paràsits deteriorants dels aliments, iniciem la lliçó 5.4, miacis d'origen alimentari i un altre grup que són els pentastòmids. Una miaci és una parasitació de teixits vius per larves de dípters, insectes de l'ordre díptera, fonamentalment mosques del subordre ciclorrafa. Les miacis, com a parasitisme que són, poden ser obligades si la larva necessita exercir el parasitisme de forma obligatòria per la consecució del seu cicle biològic. Facultatives, si el parasitisme s'hi produeix o no, en funció fonamentalment de les condicions del medi extern i de la disponibilitat d'aliment, o accidentals si el parasitisme s'hi produeix de forma accidental perquè la larva es troba davant d'aquesta situació de forma fortuita i sense la necessitat d'exercir el parasitisme. Clínicament, les miacis poden ser cutànies i deferides, de cavitats obertes com ara nasals, auditives, oculars, urinàries, sanguinívores i intestinals, sent aquest darrer grup a les que pertanyen les miacis d'origen alimentari. La infestació humana amb larves de dípters productores de miacis a través dels aliments s'hi pot produir en funció de l'espècie de dípter després de la ingesta de l'ou o de la larva que està contaminant un aliment, com ara l'aigua, un producte vegetal o qualsevol altre tipus de producte contaminat, com pot ser la carn, com pot ser el peix o productes derivats. Les espècies més freqüents com a contaminants de l'aigua, fruites, verdures i altres vegetals i que produeixen miacis alimentàries pertanyen també al subordre braquícera, com larves en fruites i verdures molt madures o en descomposició i una gran varietat de material animal i vegetal, com per exemple les larves de l'espècie Hermetia lucens. A les fotos veiem l'adult i les larves. Dintre del subordre ciclorrafa, a la família Sylphidae, tenim les larves que estan presents a l'aulla, com Aristalis tenax i espècies del gènere Helophilus. I larves en vegetals, com les del gènere Sylphus. A la família Pyophilidae estan les larves del formatge i altres aliments d'alt contingut proteic, com pot ser el peix i la carn que estan secats. Larves de l'espècie Pyophila casei, com les que vegem a les fotos de la diapositiva. A la família Mustidae, les larves en aliments o líquids rebutjats, matèria orgànica en descomposició, etc., com les larves de musca domèstica i Mustina estabulans, i de la família Fanidae, larves en matèria vegetal en descomposició i excrements animals, com les larves de Fania canicularis i Fania escalaris. A la família Calliforidae, les larves, sobretot a classe d'immundícies, carronyes i altres materials en descomposició, de les espècies Callifora erythrocephala, Crisomia vetiana, Lucilia sericata, i de la família Sarcophagidae, les larves presents en cadàvers, dejeccions o inclús en animals vius de les espècies Sarcophaga carnària i Wolfartia magnífica. A la foto inferior dreta tenim una carnera que és un antic atifell que protegia els aliments, com ara la carn i el peix, sobretot d'artròpodes com els insectes i que a més permetia un bon assecat d'aquests aliments i per tant una bona i llarga conservació. En aquesta segona part de la lliçó anem a parlar dels pentastòmids ubicats en el seu propi fílum, el fílum pentastòmida. Els pentastòmids són invertebrats, dioics, anellats i no segmentats. Encara que comparteixen característiques amb els artròpodes, per exemple, i amb els anèl·lids, sistemàticament, com hem comentat, s'ubiquen freqüentment en el seu propi fílum pentastòmida. Són endoparàsits, zoonòtics, hematòfags,
i de les 9 espècies reportades en humans, pertanyents als gèneres, sobretot, Armillífer, Linguatula, Reietela, però també d'altres, quasi tots els casos humans es deuen a Armillífer armillatus i a Linguatula serrata. La pentastomosi, o pentastomiasi, humana, és poc freqüent i està limitada fonamentalment a les zones tropicals i subtropicals del centre d'Àfrica i el sud-est asiàtic, encara que ha estat reportada realment a tots els continents. Els adults viuen als pulmons de l'hoste definitiu, que són rèptils i carnívors, i els ous són eliminats amb les seues secrecions nasals. Aquests ous són contaminants de l'aigua i d'aliments i han de ser ingerits per l'hoste intermediari, generalment herbívors, però també l'espècie humana. A l'intestí de l'hoste intermediari s'hi desenvolupa la primera larva, la qual penetra a través de la paret intestinal i migra fins al peritoneu i la pleura. La larva s'hi encista i forma la nimfa, la qual generalment mor en uns anys, però en ocasions aquesta nimfa se desencista i migra cap a altres òrgans, com poden ser el fetge, la paret intestinal, el pulmó i el sistema nerviós central. Si l'hoste intermediari infestat és ingerit per un hoste definitiu, en aquest cas també l'espècie humana, aquest desenvoluparà els adults. A l'ésser humà, la pentastomiasi pot ser de tipus visceral per la ingesta d'ous presents a l'aigua o als aliments contaminats per secrecions o per fentes de l'hoste definitiu, actuant en aquest cas l'espècie humana com a hoste intermediari. Aquesta infestació pot produir-se també per manipulació o ingesta de carn crua o poc feta dels hostes definitius parasitats. Freqüentment cursa de forma habitualment asimptomàtica. I la pentastomiasi nasofaríngia per la ingesta de la nimfa en menjar-se un hoste intermediari parasitat, actuant en aquest cas l'espècie humana com a hoste definitiu aberrant. A la diapositiva podem veure un detall del cicle biològic del pentastòmid Linguatula serrata. A l'espècie Armillífer armillatus, els hostes definitius són serps i els hostes intermediaris, rosegadors i altres mamífers silvestres. I a Linguatula serrata, els hostes definitius són generalment cànids i fèlids i els hostes intermediaris, ovins, bovins, porcins, lagomorfs i rosegadors. La seua nimfa té una mida d'entre 4 i 5 mil·límetres. El cos aplanat i la part anterior arrodonida, presentant a la seua part ventral dos parells de ganxos de puntes afilades, com veiem a la foto de la diapositiva. Aquestes imatges mostren d'esquerra a dreta exemplars d'adults, d'Armillífer, de Linguatula i de Porocephalus, així com una nimfa de Linguatula serrata. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'interès a internet, lliurement accessibles perquè completeu, si voleu, la vostra formació corresponent a aquest tema.